Hola, bona nit, què tal, com esteu, com estan? Benvinguts a una nova edició d'aquest espai Fil Directe amb l'alcaldessa. Avui amb l'alcaldessa de Rubí, Carme García. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. L'actualitat mana i nosaltres ens feien ressò als serveis informatius d'aquesta casa. Es presentava, en aquest cas, l'Hospital Vicente Ferrer, que podria començar-se a construir el primer trimestre de l'any 2011 i les obres podria estar, posar-se en funcionament el 2013. Explica'ns una mica com va anar aquesta presentació i com anirà aquest procés. Bueno, és un dia, per nosaltres com a ciutat, jo crec que les ciutats, molt esperat, que és ja presentar el projecte guanyador i a partir d'aquí ja els arquitectes podran començar a fer el projecte executiu i ja és com el primer, la primera fase ja per començar les obres. Home, des del 2001, jo en la intervenció, si vols, perdona que faci una miqueta d'història, ja saps que el meu i la història és consubstancial. El 2001, a l'estiu del 2001, van començar des de l'Ajuntament de Rubí, bueno, des del nostre grup. Què veiem precisament, imatges d'aquesta visita de la consellera Geli? Sí, en concret vam començar la reivindicació de l'hospital per Rubí i vam parlar, en aquell moment estàvem nosaltres a l'oposició, vam entrar una moció a l'Ajuntament de Rubí, que va ser la Junta de Portaveus, i vam parlar també amb els companys del Castellbisbal i de Sant Cugat, i es va fer una altra moció també a Sant Cugat i Castellbisbal de reivindicació d'aquest hospital. Tenint en compte que som tres poblacions que no tenim hospital en un territori que és ampli, que són 200.000 habitants, i que és una de les demandes més sentides per la ciutadania. A partir d'aquí vam començar converses i fins al 2004, desembre del 2004, que entra la consellera Marina Geli, jo el truco només entrar per parlar amb ella, el gener del 2005 parlo amb ella i comencem a estudiar la possibilitat real de que aquest hospital existís, perquè abans ens havien dit que no, que aquest hospital no era necessari, que ja teníem suficient amb Terrassa. A partir d'aquest moment es comença a estudiar, fins i tot es va negociar amb l'Hospital General de Catalunya, perquè la primera reivindicació que es va fer era que si l'Hospital General de Catalunya, que en el 2001 estava fent una transició a veure si tenia un nou gestor i vam fer la proposta de que fos també públic perquè les tres ciutats. No se va arribar a un acord, el 2005 es va tornar a negociar amb ells, no van voler entrar en la xarxa pública i per tant no donar aquest servei. I per tant es va prendre la decisió amb la Generalitat de Catalunya de que s'havia de fer aquest hospital perquè era una necessitat evident de la població que a més estava en creixement en aquell moment de les tres ciutats. I al final la decisió de la Generalitat ha sigut, fins i tot en un moment delicat econòmicament com el que estem, que Mútua construís aquest hospital i per tant aquest gestor que ja està a dintre del nostre territori, que porta caps de Sant Cugat, caps també a Rubí i tal, pogués ser l'empresa que fes i per tant construirà aquest hospital i després donar servei a les tres poblacions. I, bueno, jo crec que és una molt bona notícia, és un hospital molt novedós, a més. Estem parlant de que la patologia aproximadament el 80% de les patologies d'hospitalàries es podran fer allà, més especialitats, més diàlisis, més, i això és la novetat màxima d'aquest hospital, llist també per gent de la tercera edat, per tant, sociosanitari. Estem parlant d'un equipament molt novedós i d'última generació, no? Només la gent de Sant Cugat, Rubí i Castellbisbal haurà d'anar a Terrassa, pues, a terciarisme, o sigui, quan és una operació ja major i que jo crec que és un avantatge, perquè jo quan si m'he d'operar del cor prefereixo que m'operin on estiguin els millors especialistes. Si he d'anar al Vall d'Hebron, pues aniré, i si no, o sigui, que estem parlant de que la majoria de les patologies hospitalàries es podran fer allà. Veiem les imatges virtuals de com quedaria el projecte, en aquest cas elaborat, del futur hospital per Corea i Morani i CDDA. Es construeix a Can Sant Joan, 45 milions d'euros són algunes de les dades. Els serveis, quins són els serveis a grans trets que permetrà oferir aquest nou hospital? És el que t'ho comentava, no? Estem parlant de que tindrem pues, totes les especialistes, urgències pediàtriques, que és una de les demandes també que tenim les tres ciutats, totes les operacions ambulatòries, més aquestes que es fan ara d'un dia, aquests llits hospitalaris, estem parlant de... I a més, lo interessant d'aquest edifici que han dissenyat és que està al parc de... Pont Can Sant Joan, és el parc de Can Oriol, perdona, que és de Rubí.
El que passa que a l'altra banda, a l'altra vorera, vale, es diu Parc de Can Sant Joan. Però està que a dintre... Clar. Que quedi clar, que això és importantíssim, que està a dintre del Parc de Can Oriol. És un trosset en un entorn idíl·lic, la veritat, i que el que s'ha fet amb aquest, en el disseny és precisament integrar aquest hospital a dintre d'aquest parc, del Parc de Rubí, però a més amb novedoses instal·lacions. Quan parlo d'això també temes d'energies renovables, d'eficiència energètica, o sigui que estem parlant de que s'ha procurat que això sigui mediambientalment també més sostenible en una instal·lació tan important com és un hospital. Estem parlant de 45 milions d'euros de cost, d'una obra superimportant. Parlem de sostenibilitat, parlem d'obres, per tant, hem de parlar del FEOS, que és el segon capítol del FEIL, recordem que era un fons extraordinari d'inversió local, aquest era el títol en la primera edició, una aportació, un fons extraordinari aprovat pel Govern Central als ajuntaments pel foment de l'obra pública. En aquesta segona edició del FEIL, el que és el FEOS, és un fons estatal d'ocupabilitat i sostenibilitat local, i per això es diu el FEOS. Primera pregunta abans d'entrar amb els FEOS, si han començat les obres, m'imagino que sí pels terminis, una pregunta obligada, perquè la gent ho tingui clar i no hi hagi dubtes. El fet de que s'hagin anunciat aquestes retallades ara del govern central, afecten aquest fons? En principi no és la notícia que tenim, home, només faltava que... No, ho dic per aclarir-ho perquè... No, perquè aquestes obres estan adjudicades a empreses que ja, i a més ja s'han iniciat, les nostres ciutats han començat, em sembla, menys dos vestuaris... No hi ha cap notícia al respecte. També. Però em sembla que menys dos vestuaris i alguna instal·lació d'alguna escola que s'espera acabar la temporada, està tot i no hi ha notícies. Home, nosaltres estem a l'espera de com afectarà aquestes retallades, però segurament serà més a la quantitat de diners que haurem de pagar els nostres funcionaris i treballadors municipals i per altra banda també el que afectarà és que segurament el PIE, o sigui l'aportació de l'Estat que ve a l'Ajuntament també baixarà i això afectarà més que la inversió, afectarà a la despesa corrent, per tant als serveis. Entrarem en aquest tema, alcaldessa, ens centrem en el FEOS, després abordarem perquè és un tema que ens podria aportar. Veiem aquí un gràfic, anirem passant diferents gràfics per situar una mica les dades, per no perdre'ns tampoc, perquè evidentment són moltes les xifres que giren a l'entorn en aquest cas. Veiem diferents gràfics del Fons Estatal d'Ocupació i Sostenibilitat Local del municipi, veiem aquí les xifres, 7.775.000. Alcaldessa, quines són les obres que s'han iniciat i què és el que està previst? Parli'ns una mica d'aquestes dades. Sí, mira, quan parlem de centres esportius estem parlant de que hem fet millores a diferents... No són grans obres, sinó, però sí que són necessàries, no? El rec del camp de futbol de Carrossers, la zona esportiva de Can Mir, que és una zona que està a les urbanitzacions molt demanada, aquesta, ara que això quedarà una pista poliesportiva d'ús lliure, no és per un club, i perquè aquesta zona aquí quedi neta i habitable pels veïns de Can Mir i Castelnou. Estem parlant també de millores als camps de futbol de Can Fatxó, de Can Rosés o del 25 de setembre. Uh-huh. O sigui, sempre intentem anar a tots els territoris de la nostra població i si és possible d'un sector, pues, intentar arribar al màxim de clubs o d'instal·lacions municipals. Altre seria un grup que seria més temes educatius i aquí destaquem la millora de l'escola de música i d'art en l'Escardívor amb la sortida de la biblioteca antiga, més finca Fontaferro, que és on tenim una finca que fa jardineria per a persones amb discapacitat i amb aquesta instal·lació s'ha fet una nau, ara s'acaben les instal·lacions d'aquesta nau i podrem tenir més persones treballant en aquesta finca i per tant cobrir més espectre de la nostra població amb discapacitat que podrà estar treballant. Un altre grup destacat en aquest cas d'inversió d'aquest segon capítol del fons extraordinari, en aquest cas de les obres que es faran a Rubí, són els projectes d'innovació i de noves tecnologies. Sí. Aquestes estan més de cara a la xarxa de fibra òptica, tant acabar les nostres instal·lacions municipals, o sigui, acabem l'anella, tant des de la biblioteca, passant pels edificis de medi ambient i on està la policia i també tenim diferents serveis, també arribarà, i és superimportant que arribi aquí, a la zona del poliesportiu La Llana i la Masia de Can Serra, que és un centre d'energies renovables. És això que veiem, alcaldessa? Sí, és això que s'està veient.
i aquí arribarà la fibra òptica, de manera que a més arribarà a la Llana, que és un polígon industrial i per nosaltres és important, no només els dos equipaments, sinó que a partir d'aquí les empreses podran connectar també temes de fibra òptica i modernització, que és una de les coses, de les nostres preocupacions, que és millores també en polígons industrials. I per tant estem parlant de que també s'ha fet aquesta inversió. Anem parlant de més projectes, els hem classificat una mica per temàtiques, per situar també doncs, amb aquestes taules que esteu veient, també per no perdre'ns amb el conjunt d'obres que es faran al municipi aquest any a càrrec d'aquest fons extraordinari. Projectes d'estalvi i d'eficiència energètica, quins són els més destacats? Aquí estan en les diferents escoles, en unes quantes escoles, temes d'eficiència energètica en quant a il·luminació i allò de presència, saps, allò que s'acabi. Estem parlant de a més de la climatització del Rubí de l'IMPES, de l'IMES, del Rubí MSD, i també en diferents espais, que l'anterior vam gastar més de 2.200.000 en canvi de tota la luminària pública, i aquí s'ha estalviat doncs, el 40%, aproximadament un 45% d'energia de la que fem servir per il·luminar la ciutat, i aquí s'ha continuat en aquest sentit per aquesta banda. Una altra cosa seria també que el polígon de la Llana també fem una instal·lació que també és d'eficiència energètica, la instal·lació de calefacció que es posa allà. Per tant, estem intentant que tots els equipaments, fins i tot els més moderns, i sobretot els més moderns, tinguin ja mesures d'eficiència energètica. Per estalviar, que està molt bé en un moment de crisi, però a més per estalviar emissions a la nostra ciutat. Un altre grup de projectes, millores mediambientals, què és el que està previst en aquest capítol? En millores mediambientals, que també ho és, l'estalvi energia, però aquí anem més a la part de torrents. Sabeu que tenim un territori que tenim una part molt important de torrents i la part d'urbanitzacions, i aquí són franges experimentals que netegem i que deixem per tenir mediambiental millor, però també en temes d'incendis. Hem de destacar el torrent de Can Solà, que per si mateix és també un tema superimportant, i tres franges perimetres a més polígons, a més urbanitzacions, i estem parlant que, a banda d'això, si després ho juntem amb les millores a parts o a nous parts, estem parlant que al voltant del castell també fem un arborètum i un amfiteatre, que també és una millora, que si vols no només mediambiental sinó també entre la cultura. Què vol dir? Expliqui'ns això d'arborètum, perquè aquí hem tingut la discussió aquí, també parlant amb els companys un dia. Què vol dir arborètum? Arborètum és un parc amb arbres de diferents parts del món. És una cosa que a França es fa molt. A França, que sabeu que els parcs a França són, o a Anglaterra, i aquí vam pensar que era bo pues, poder posar, és una manera també de fer didàctica del medi ambient i al voltant de tot el castell, que ara estan veient, es farà aquest parc, i a més una mena d'amfiteatre amb grades naturals, amb grades que ja el terreny ja ho fa d'una manera natural, per poder fer actuacions. I aquí ja en la festa major, ja, aunque no estarà acabat, farem l'espectacle inaugural i el rubifort d'aquest any ja es farà allà, perquè estarem fent obres a la plaça de l'església. Un altre grup d'obres que es veuran beneficiats per aquest fons extraordinari són els projectes per la creació de nous espais culturals i de lleure. Què és el que està previst en aquest àmbit? Això és el que comentava, que és aquest espai que principalment és per això, no només per el tema mediambiental i de parcs, sinó també per poder fer actuacions en diferents parts. A banda de l'entorn del complex esportiu de la Llana també? Sí. Perfecte. Últim grup d'obres, estem passant uns gràfics que me'ls estic mirant jo, perquè els asseguro que l'alcaldessa em mira a mi, no mira els gràfics, s'ho sap de memòria, són moltes obres, havia posat per intentar facilitar, però veig que ni s'ho mira, bueno. Doncs ja m'ho miro jo, s'ho miren vostès des de casa, el que passa que, i com a mínim que la feina... Que al final doncs, no que... sé si l'estan per això m'estic perdent, per això dic que a vegades m'estic perdent, perquè estic pendent d'aquestes gràfiques, i ella em mira a mi, i llavors disculpin si alguna vegada, doncs, sí, alcaldessa, el setè grup, projectes de suport a programes d'atenció a les persones. Aquesta és la part que hem destinat, havia la possibilitat dintre del FEOS que el 20% de la quantitat que ens arribava com a ajuntament poder destinar a la política social. I aquí vam fer aquesta opció pressupostat i 1.500.000 euros aproximadament, ho estic dient de memòria també, i per promoció, per temes d'inserció social, de
i sobretot també per persones en situació de dependència. Per tant, hem posat recursos per millorar o per poder finançar la llei de dependència, perquè en principi la llei de dependència no ens hauria d'haver costat res als municipis, i això no és cert. S'ha costat molts diners a la llei de dependència als municipis, i això és un problema ara en un moment que estan parlant de retallades, eh? Fem un resum, bàsicament, dels diferents gràfics que els havíem elaborat per il·lustrar tot això de les xifres. El total de, si em corregeix, si m'equivoco, em corregeix, alcaldessa, el total de les... Segurament tu tens el paper. Jo tinc el paper, però... Per tant, segur que és el teu. Les xifres, el total del FEOS, 7.775.837 euros, un pressupost d'execució que equival a 5.895.742 euros, el pressupost de redacció del projecte, que també evidentment cal afegir els costos, són 91.344, de direcció d'obra d'execució i coordinació de seguretat són 230.466 euros, i el pressupost de programes de despesa social, 1.558.000 euros. Al marge d'aquestes xifres, ja n'hem parlat, n'hem fet balanç de la primera edició del FEIL, el FEOS. Què suposarà pel municipi en guany? Què és el que s'espera des de Rubí? Mira, són obres que necessitava la ciutat. Això és la primera condició. No fem obra per fer obra i, bueno, ara ens comencem a inventar. I això ho hem explicat, des de l'any passat, ho estem explicant quan parlem aquí en aquest programa. I són obres que necessita, per tant, està dintre de la programació i que ja teníem planificada. El que algunes s'han de fer el 2012 o 13, l'hem pogut avançar amb aquests fons que ens ha arribat. Però a més, el més important, mira, fent un balanç, l'altre dia fèiem un balanç de les mesures anticrisis de la ciutat, i entre el... vam fer un càlcul, perquè ho podem mesurar amb el FEOS, el fons del 2009, el d'aquest any, i les obres municipals, només inversió municipal, estem parlant d'aproximadament unes 1.500 persones ocupades directament. Directament significa no el que després en la fàbrica te fa totxo o el que te fa ciment. Això, aquesta no comptem, només les persones ocupades en diferents programes d'inversió. Ja no comptem la inversió que fa la Generalitat a Rubí i no comptem la inversió que s'estan fent concessions privades, com pot ser el Mercat Municipal o la piscina que s'està fent el 25 de setembre, que són concessions administratives. Per tant, estem parlant d'un nombre molt important de gent ocupada millorant la ciutat. I és un fons, per tant, de feina, i això és superimportant. Aquí comptem també els plans d'ocupació per fer les voreres noves. Estem parlant de les 159 que ens han donat ara la Generalitat d'una manera extraordinària per temes crisi. Home, estem parlant de que mantenir la inversió, jo crec que ha sigut un encert per la ciutat, perquè hem de continuar millorant, i per altra banda estem generant ocupació, i això és superimportant, eh? Ara arriba un moment que segurament vostè l'espera amb ganes, perquè parlem, li vaig a fer una pregunta que segur que li farà gràcia, al POM, perquè crec, si no m'equivoco, que era una de les ninetes dels seus ulls. Bueno, és un... Aprovació provisional. A veure, és complicat, eh? A veure, el POM, que és el Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal, és la planificació urbanística d'aquí a 12 anys, com a mínim, perquè l'actual... És com un pla estratègic? Sí, com un pla estratègic, però aquí vinculant. O sigui, si tu has de buscar un terreny d'una escola... que ara no tenim ja estan tots... Si no aproves aquest pla, no tens una possibilitat d'oferir un terreny a la Generalitat per fer una escola. Això és un exemple. Per tant, perquè l'últim POM es va aprovar el 80, que es va modificar el 87, i des de aleshores, i a Rubí s'està parlant des de l'any 96 d'aquest tema. En aquest moment es va aprovar un POM fa 2 anys. Ara s'ha fet el període d'al·legacions. A més, hem esperat per el tema de Ficosa per poder fer la requalificació perquè aquesta empresa es quedés aquí, i ara ja ho podem tornar a presentar amb la incorporació de modificacions per fruit de les al·legacions que hem tingut de particulars i de diferents partits polítics. Jo crec que ho hem millorat i ara ho aprovem. Torna a aprovar el ple municipal, d'aquí espereu que d'aquí aviat, i després passa a Generalitat de Catalunya, i la Generalitat de Catalunya és qui aprova definitivament. I per tant podrem tenir una nova planificació urbanística. Jo estic molt orgullosa d'aquest POM, perquè jo crec que ens ajudarà a millorar la nostra ciutat. Aquí es veu dos taques verdes, o més fosques, o més vives, que és un és el parc de Can Oriol, que ja coneixem i que ja tenim, i l'altre és el parc de les Valls de Sant Mus, que hem dit, que és Can Ramoneda, que la gran aposta és preservar aquest espai i fer una reserva. La taca blava és una reserva d'equipaments universitaris, o sigui, no és habitatge. Nosaltres hem apostat perquè la nostra ciutat millora la ciutat ja construïda i no fer una ciutat nova en una altra banda de la Riera. El que fem és preservar
preservar i millorar el que tenim. Hem de millorar el que tenim perquè no està bé, necessitem zones verdes noves i a més equipaments suficients per la població que ja vivim, i fem un horitzó de com a màxim, que ho hem baixat des de l'inici de la provisional, a només 90.000 habitants com a màxim en un horitzó d'oxa que normalment són 20 anys, i està totes les reserves d'equipaments necessàries per a aquesta població, d'habitatge públic i per tant també d'habitatge per persones no amb recursos extraordinaris. Ja sabeu que l'habitatge social no significa no només a les persones que no tenen recursos, sinó també per les persones que comencen a treballar, pels joves, per la gent que no té uns recursos elevats. I aquí, seguint la llei, tenim una reserva de les 11.000 noves que es fan, aproximadament estem parlant d'unes 4.500 que seran habitatges protegits. Que fem, a més, ho fem arreglant i fem microurbanisme a totes les parts de la ciutat, igual que els equipaments estan repartits per totes les zones de la ciutat, i per tant equilibrar tot el territori. Nosaltres creiem en la barreja de classes i d'usos a tota la ciutat, i després, com hem fet una aposta de no creixement, de no menjar-nos del territori, ho fem tant en la part urbana com en la part dels polígons industrials. Per tant, els polígons industrials el que fem també és modifiquem normativa, li donem més edificabilitat i per tant tindrem més capacitat de tenir activitat econòmica sense menjar-nos territori. La gran aposta nostra és no menjar-nos més territori, perquè és que estàvem acabant amb el territori de Rubí i no havia lloc que quedés massa preservat. I d'aquesta manera, si recordeu abans el mapa, hi ha tota una part que... Si podem recuperar el mapa, sí. No sé si els nostres companys poden recuperar un moment fer. El estem mapa parlant i que, si de que protegim tota una zona, no només la part de part, sinó que després també hi ha tota una franja, tota aquesta verda clara que baixa per una la part de verd una mica més fosca i torna... I tot això és el corredor verd de la nostra ciutat, que connecta el parc la Corserola amb Terrassa i la part del parc de Terrassa. O sigui, que estem parlant de garantir zones verdes a la nostra ciutat, de millorar, d'equipar i de fer, a més, tot el que cal també a necessitats de Rubí, com poden ser la nova ronda de Rubí, en temes de viabilitat, d'aparcaments, si han dissenyat aparcaments a totes les parts de la ciutat, de manera que tindrem una capacitat, ho estic dient de memòria, però crec que són 6.000 places dissenyades a totes les bandes de la nostra ciutat. Home, jo crec que és un pont que, ja et dic, ajuda a millorar la nostra ciutat, que és el que ens interessa. I com queda en definitiva? Tenim un parell de minuts abans de fer una pausa per la publicitat. Déu-n'hi-do la informació que us estem donant, no només pel que està explicant l'alcaldessa, sinó també pels gràfics que fins i tot jo haig de reconèixer que a vegades em perdo perquè gràcies als companys s'estan posant i repetint, però clar, evidentment és molta informació en poc temps. Alcaldessa, la Riera com queda en definitiva en tot això, en aquest pou? La Riera, l'eix de la Riera, el que hem fet, primer, la Riera, qualsevol cosa que es faci a la Riera té un informe de l'ACA, O sigui que quan es parla d'inundabilitat, això ja està contemplat. La Riera, sabeu que la nostra és una de les més grans de Catalunya, les més importants, però al voltant de la Riera doncs, tenim llocs que són importants d'oportunitat, que diem. Una altra és la zona de l'I+D, que amb l'aprovació del POM ja ho podrem desenvolupar. Quan estem parlant de la zona de l'I+D és la zona comercial i d'oci al costat de l'estació. L'altra serà l'Escardívol, que té totes les garanties i el 75% d'aquesta zona és espai lliure, o sigui que s'edifica molt poquet, només unes 190 pisos. La plaça Vallès, una altra part, la part de Sedatex, que també es canvia i es fan pisos allà, que ara les naus ja estan tancades. O sigui que estem parlant de que totes aquestes zones es connecten una banda amb l'altra en diferents ponts i passeres. Per tant, el que fem és intentar que la Riera sigui més un riu i que apropi que no que separi dues ciutats. Caldessa, no tenim més temps de moment. Fem una pausa per la publicitat i tornem de seguida. Fins ara mateix.
Déu-n'hi-do avui, la informació que us estem oferint, del present i del futur de Rubí, de molts temes que estan a la taula, l'agenda política del dia, també l'actualitat municipal avui. Fil directe amb l'alcaldessa de Rubí, Carme García, que ens acompanya. Hem fet una primera part parlant de les diferents obres que s'estan fent amb el Fons Estatal d'Ocupació, Sostenibilitat Local, el FEOS, que és el segon capítol de la partida extraordinària, en aquest cas, que aportava el govern central per ajudar la promoció pública als ajuntaments. Hem vist les diferents obres que es faran també aquest exercici i les diferents xifres que hi ha a Rubí. També n'hem parlat de l'aprovació provisional del POUM. Us hem passat un munt de gràfics, de mapes, per veure com anirà tot plegat. També us parlàvem de l'hospital, que tal com deia el parc de Can Oriol, colindant amb el parc de Can Sant Joan, i no entrem a aquest tema, ja el deixem a banda, en aquest cas de Rubí. Continuem parlant, perquè l'actualitat mana, evidentment hem de parlar d'economia, d'aquesta crisi que ens afecta a tots plegats, i aquí, en aquest mateix espai, hem parlat a l'alcaldessa amb les diferents mesures, amb l'anomenat pla d'acompanyament de crisi. Precisament Rubí va ser un dels municipis que va ser pioners en aquest sentit a l'hora de